pare estigui, no abandoni el seu fill en el centre. Aquí tenim l'estudiant d'obra cultural balear, Jaume Mateu, el sant, la flama de la llengua, i en Jaume Mateu farà la darrera intervenció d'aquesta diada. Mallorquines i mallorquins, el repte era gran. Volíem omplir la plaça Major i ho hem complert amb escreix. No hi cap ningú a la plaça Major i no hi cap ningú en el carrer de Sant Miquel. Ningú se mou, eh? Una vegada més hem escrit una ratxa inesborrable en la nostra història recent. Som més de 30.000! Ja tenim una xifra. Som més de 30.000, ha dit l'escrivent d'obra cultural. Una vegada més hem aconseguit, tots plegats, fer un sol clam a favor del futur més sostenible, més solidari i més propi d'aquesta terra i de la seva gent. Una vegada més, l'orgull de ser qui som ha tocat el cel de l'esperança. Una vegada més, el nostre amor propi col·lectiu s'ha mostrat tan esplendorós com el dia meteorològic. Una vegada més, la dignitat renovada de voler ser qui som i com som ha tornat d'omplir de coratge, il·lusió i compromís aquesta plaça Major ciutadana. Davant aquest èxit sense pal·liatius, don les gràcies a totes aquelles persones que des de fa mesos han dedicat moltes hores i esforços perquè aquesta festa ho sigui plenament i sense demanar res a canvi. Per a totes elles i ells, en nom de l'obra cultural que m'honora presidir, gràcies infinites per la vostra generositat, que només podrem correspondre si ens continuem mantenint fidels sempre i en tot lloc a la nostra forma pròpia d'entendre la vida i d'expressar-la a través de la nostra llengua. Gràcies també a tothom qui ha participat en el SUS Mallorca, una campanya començada el mes de juny de l'any passat i que ha recorregut tota la nostra geografia. De la mateixa manera, un agraïment ben sentit a totes aquelles persones que han ajudat a fer possible el Correllengua 2007. I gràcies als que heu acudit a la crida. Gràcies al vostre esforç i la vostra presència, podem dir clarament als candidats i candidates a governar aquesta illa i el nostre arxipèlag, el nostre petit país enmig de la mà, que en prenguin bona nota, que vegin i entenguin que el futur és nostre, de la gent que estima Mallorca, que estima la llengua en què estima, i no dels que degraden l'illa, ridiculitzen o esquarteren la seva cultura i persegueixen per exterminar-la la seva llengua. Tenen la cultura de fer referència en aquestes properes eleccions. A més a més, ara i aquí, un clam ens agermana amb el País Valencià. Ara mateix, milers de persones són als carrers de València per celebrar 300 anys de dignitat i reclamar, com nosaltres, que tots els mitjans audiovisual que emeten en català es puguin rebre des de qualsevol punt del domini lingüístic. La nostra personalitat és dreturera i forta, com digué Costa i Llobera. Som irreductibles, que ningú no ho gosi posar en dubte. Som molts i amb carnadura a bastament encara per exigir que es compleixin les lleis
que han de fer possible l'ús natural, normal, de la nostra llengua, que no és altra que la catalana. I som aquí, més de 30.000, els que volen dir amb claretat i transparència que l'obra cultural balear manté el compromís d'impulsar la recuperació dels drets del nostre poble. Qui no atengui el nostre clam no té lloc dintre nostre. Som Mallorca! Energia, no? Energia. Estudiant de l'obra cultural, que és un home tranquil i energia, i una energia que la gent també correspon.